I els eivissencs teniu l'oportunitat ara de poder visionar l'Auditori de Can Ventós a les 40 cintes participants en l'actual edició del Festival Eivissine. S'hi projectaran cada dia una dotzena de curts. Avui ha estat el torn de la projecció de Flotando, guanyador del Premi Estarté en els millors efectes especials. Demà el de Nunca te dejé sola, guanyador de l'estatueta millor curt nacional. I la projecció d'Ara Malikian, Una vida entre les cuerdes, premiat com a millor llargmetratge, serà dissabte.